ens porta a acollir una idea que tenia jo ja en el cap, li feia voltes aquesta possibilitat de, per feina supos, perquè som mestra, tenia algun contacte i havia sentit coses i li vaig plantejar si trobava que ho podíem pensar, perquè és una cosa que crec que s'ha de pensar bastant. He tenido siempre la voluntad de poder ayudar en algo, ¿no? Hacer algo por los demás. El impulso de hacer algo positivo y más en estas épocas que seguramente habrá más necesidad, pues me ha hecho que escuche algo que es su propuesta y yo diga, bueno, pues me parece bien, en principio bien, no sé, no tengo ni idea de cómo va a ir el tema, pero yo quiero informarme y quiero saber. Anem a veure si podem donar una acollida a un infant que li sigui positiu un període i que no se vegi descol·locat, que ja costarà el seu que s'adapti millor, però que tingui una situació fàcil, o intentarem que sigui fàcil, i això, que els papàs estiguin tranquils, si tenim aquella sort de que vegin que poden estar tranquils. Tenim dues nines i ens està ajudant el tema de conversa familiar, perquè els ho hem d'explicar a elles tenen opinió, van donant opinió, hem de defensar la nostra idea. Yo creo que no habrá problema por ahí, porque para ellas también supongo que será algo muy interesante. También hasta les irá bien a ellas, que también es una forma de ver un problema y que lo vivan ellas directamente. Sí, lo veían como si fuera una adopción. Ah, pero vamos a tener otro hermano, otra hermanita, otro hermanito. Digo, no es exactamente eso y tal, bueno, esto me vamos explicando. Luego, con el tiempo, como que lo va asumiendo, ¿no? Y va, de momento está como diciendo, bueno, esto parece que va a ser inevitable, ¿no? I el que traiem molt, potser és el sentiment de dir i tu no te fa ganes d'ajudar, i tu no te fa que una persona que de moment no té casa viable pugui estar aquí una temporada curta, no se quedarà per sempre. I no sé si vam ser tu i jo o elles, no? I després se n'ha d'anar. Claro, también esa es la otra. Que li prendràs cariño y sí. Pero bueno, no sé, te digo, es todo ideas, o sea, de momento vamos a ver. Ens hem plantejat l'acollida perquè estem en un moment molt familiar i és com seguir fent el que estan fent. Nosaltres tenim alguna activitat, però si reconeguem que fem les activitats d'elles. Nosotros seguiremos haciendo más o menos lo que hacíamos antes, o sea, con alguien más. El demanar aquest curs és que ens situen un poc en quina és la realitat que ens podem trobar, perquè te fas preguntes que dius... Són preguntes que no sé si van encaminades de és un problema el que anem a fer o estan donant solució a algo. Buenas tardes a todas y a todos, bienvenidos y bueno, daros las gracias por acercaros a esta formación que organizamos desde la Dirección Insular de Infancia y Familia sobre el tema de las familias de acogimiento familiar. Son muchos los pequeños y jóvenes que tenemos que en este momento están pasándolo mal. Que aproximadamente tenemos unos 700, 800 niños tutelados durante todo el año. No pedimos familias excepcionales, porque familias excepcionales no somos ninguna, ni pedimos superwoman ni supermanes, ¿no? Personas normales y corrientes, y los niños lo que queremos, porque eso les sanea, ¿no? y les hace crecer como personas, pues vivir en espacios totalmente normales, donde hay cariño, donde hay cuidados. Al final nosotros lo que buscamos cuando tutelamos a un menor es intentar que tenga la vida más normalizada posible, ¿no? Si no se ha podido tener una vida normalizada en un entorno de familia biológica, pues está claro que la solución de una familia acogedora es la que mejor, ¿no? puede hacer esa función, ¿no? La directora insular os ha comentado que tenemos 700 niños en acogimiento familiar, pero es que además tenemos 350 niños ingresados en centros de protección. Es decir, hay 1050 niños en esta isla que no viven con sus padres.
Y aparte, situaciones de riesgo debemos tener unas 200 o algo así. En el curso de formación de adopción, ¿qué dice la gente? Yo vengo a ser padre. Aquí vosotros venís a ayudar. Y luego otra cosa que yo siempre digo, venís a ayudar a niños que han sufrido una situación de desamparo. O sea, dentro del concepto ayudar habéis dado un paso más y es ayudar a la infancia, ¿eh? Y de aquí os vamos a sumar que vamos a ayudar a la infancia y a la familia, ¿eh? Y a la familia de estos chavales, a que ellos tengan un tiempo para mejorar. Nosotros presentamos estas historias un poco con la idea de a veces confundiros en el sentido de que os presentamos unos precedentes que parecen muy malignos, ¿no? Que hacen prever que el pronóstico va a ser muy malo y no lo es, pero es que esto responde a la realidad del día a día del acogimiento. Bueno, lo que vamos a hacer ahora es que os voy a juntar con gente que no conocéis. Ya sé que con el tema del COVID es un poquito complicado. Perdone. Ja, però és que sa mare... Però és que la mama és prostituta i potser veu que sa mare va amb molt d'homes i el tema de tant d'homes, si ho ha viscut, és possible que la figura masculina no l'accepti perquè, clar, és alcohòlic i també no... Clar, és que tot el que té de la bronquitis crònica, descontrol de menjar, deshigiene personal, vull dir, sí que són símptomes de que no tenia cap rutina ni que estava en parella. Vull dir, és una nina que s'ha de sentir, això, com a adulta, dius descontrolada, però és allò de falta... de seguridad. Los niños No, la tercera no la he escrito, no he puesto nada. Crec que hemos de cantar, hem dit que no, que la família no... en adopció, però que desgraciadamente serà ir a una casa de acogida. Nanna té 2 anys i mig, sa mare es dedica a la prostitució i son pare és alcohòlic. No tenen un domicili estable i la vida diària de la nina transcorre en bars i pensions. De manera que les seves necessitats bàsiques, alimentació i higiene, no queden cobertes. L'expedient de Nanna s'inicia amb una denúncia sobre la possibilitat d'abandonament i les sospites de maltractaments i abusos de la nina per part dels pares. Un any després, Nanna és lliurada a un centre d'acollida per sa mare que afirma que no se'n pot fer càrrec, perquè no té un lloc per viure ni prou recursos per adquirir-lo. Nanna és acollida per una família d'urgència formada per una parella amb 2 fills de 19 i 21 anys. Després de passar un parell de dies en el centre, coneix la família acollidora i hi manté contactes. Nanna presenta un desenvolupament adequat per a la seva edat, tot i que pateix una bronquitis crònica. Té un gran descontrol en les menjades, en la higiene personal i en el son. Durant l'estada en el centre es nega a anar amb els educadors i posteriorment refusa el contacte amb l'acollidor. En les 2 úniques ocasions en què els seus pares l'han visitada, la nina només ha volgut estar amb sa mare i no ha permès que son pare la tocàs. Som família d'acolliment perquè, primer de tot, perquè mos agrada molt els nins i som conscients del problema que hi ha a nivell, no d'aquí, sinó a nivell mundial amb els nins, i estàvem un poc farts o cansats de veure notícies, de quan sortíem a la tele i t'explicaven els nins això, nins allò, i el que pateixen els nins en el món, en realitat, i no en el món, sinó també aquí a Mallorca també està passant, i molt desgraciadament, no? Nosotros hemos aprendido a conocernos nosotros. Nosotros estábamos muy bien, estábamos los dos, teníamos una independencia, nuestro trabajo, nuestra casa, nuestra vida, viajábamos, entrábamos, salíamos, teníamos una vida molt, molt guapa, estàvem molt bé. Pensar d'un nin era complicar-nos la vida, i ho era, de qualque manera, que era el que ens van explicar en el curs, no? Però seria guapo veure córrer per aquí un nin, veure un nin, seria guapo ayudar a un nin, seria guapo y ya... Verlo cómo cambia cuando llega, que viene con una costumbre y le enseñarle, educarlo uno... Y hemos aprendido mucho de ellos y sobre todo hemos aprendido a conèixer-nos més nosaltres. Jo a ell el coneixia com en Gonzalo, com que la meva parella, una persona que jo estim i ja, però ara el conec com a pare. El conec com a responsable i set fins a on arriba. M'he tornat a enamorar, de qualque manera, d'una altra manera, diferent, no? És a dir, no m'ha fallat. Jo també li podria haver fallat a ell, lògicament no. És a dir, mos ha fet que siguem més forts tots dos junts, de qualque manera. És a dir, mos han aportat moltes nins a nosaltres.
¿La vas a poner ya? No, todavía no, porque me he pedido. Pues ponle más agua. Sí, voy a ponerle más agua. Ya llevamos como 5 años más o menos de padres de acogida. Nosotros entramos un poquito por casualidad, no conocíamos el programa. Van a hacer cursos y lo que nosotros no sé si al final serem aptes o no. Para lo que hem après, si lo que hem disfrutat d'aquest curs, mos ho doim. L'alegria va ser que van terminar el curs, però encara no nos habían dit, todavía no nos habían dicho si éramos aptos o no, y nos llamaron un día y nos dijeron, bueno, hay una nena. Vale, como se ha tremolado, ya no sabíamos si queríamos o no. Ya aquí miedo, alegría, pánico, vamos clar tot, te passa, no? Van sortir cap allà, miràvem quan anàvem en el cotxe, una nena, tal, no sé què, i podem, i mos hem ficat, Déu meu, què feim, que no sé què, no tenemos nada para niñas, no sabem, i què feim, nosotros no sabem res. ¿Cuántos años tiene? No? Quan van arribar i la van veure aquella que tenia, que ja la volien, no? I va ser fantàstic, va ser dur els primers dies, perquè clar, no teníem experiència, però ens havien ensenyat com dèiem, amb en Gonzalo ens van preparar molt bé, van aprendre molt. ¿Para qué tienes eso aquí? Era una nina que havia estat ben tratada. Primer va ser que son pare i sa mare va ocorrir una situació en la qual no la podien tenir i ells no eren d'aquí i no tenien aquí estar i bé, sí va tenir que entrar, diguem, no? La nina no va veure sa mare, no la va poder veure durant molt de temps i quan la va tornar a veure en el final, quan ja sa mare, diguem, ja era aquí, la podia tenir, la nina, clar, se van recordar de sa mamà. Sa mamà, ella estimava sa mamà, i era una nina que havia estat ben tractada, una nina que no havia tingut cap problema, no? No sufrimos. I quan ja sa nina va anar amb ella, i nosaltres ens vam quedar sense ella, la sensació va ser de que hem fet una feina guapa. El que hem fet ha estat bé, i ho hem fet bé. Ara tenim un ninet que té 5 anys, no? Que és mi amor, no? Estic enamorat d'aquest nin, de tots, no? Però com que és el que tenim ara, doncs el que tenim ara no. I aquest nin ha estat molt fàcil, és un nin molt fàcil de dur, des del primer dia. No va ignorar ningú. El primer dia, t'acuerdes? Sí. Aquesta vegada vaig anar jo tot sol a cercar-lo, perquè en Gonzalo no podia, estava a la feina, i quan en Gonzalo va arribar de la feina, ella estava amb jo, havíem dinat, i me va dir que volia dormir, que volia estar damunt jo, no? Estaria damunt, jo em vaig quedar dormit, ell se va quedar dormit, tots dormint. Quan ell va arribar estàvem tots dormint. Això és el mateix sol de baixa de quan va arribar. Pero soy un pirata bueno. ¿Un pirata bueno? Hay que ponerlo por aquí. ¿Cómo? A ver, explícamelo, que yo no sé cómo se pone. Si la gent dels IMAs no fos com són, això no funcionaria. Són genials, perquè són autènticament professionals. És a dir, el referent que tenim nosaltres, jo me l'estim per l'estimar un munt. Es otra familia para nosotros. Sí, nosaltres quan tenim allà és que nostra. Pues pasamos a Marga y Miguel, que cuenten su experiencia. Bueno, lo nuestro, no fue de casualidad, ya lo habíamos hablado y por mediación de una amiga suya que había adoptado una nena, también que había estado en una familia de acogida, entonces ahí ya empezó a picarnos algo. No nos oyen. Empezó a picarnos el gusanillo de a ver si nosotros podíamos ser pues, familias de acogida. La verdad es que es tan agradecido y tan bonito ser familia de acogida. Y os diré más, la gente le da mucho miedo serlo por las despedidas. Les da pánico y porque nuestros amigos siempre nos dicen lo mismo y cuando se van a ir, ya, pero es que estamos aquí para eso, para cuidarlos el momento que sea y el tiempo que sea. Nosotros ya sabemos que se van a ir, entonces lo vives y lo vives intensamente el tiempo que los tienes y les das mucho cariño y mucho amor. Va haver una activitat que m'ha marcat moltíssim, va ser Nana, la psicòloga, que un dia d'aquests que ens feia ella aquella sessió, ens va dir, ara vull que tanqueu els ulls i que penseu que en sortir d'aquí baixeu les escales
i vos recollirà un cotxe amb una gent que no coneixeu de res. Uf, va ser superdur. Vos imagineu com se senten aquests infants que els lleven dels seus papàs? És igual. Bé o malament són els seus papàs. I els aduen amb gent que no coneixen de res, que no saben què passa, que no ho entenen. Jo crec que això és la part més dura d'aquests infants. És molt dur, que ells són supervivientes, és que per ells és molt, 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 molt fort. Se posarà a plorar, eh? Sí, ja està. M'emociono. Ei, no te'n riguis. Han tingut els nins, una nina durant 6 mesos, després 2 mellizos durant 9, i ara, els que tenim ara, no sabem fins quan, potser un mes més, 2, 3, no ho sabem. És complicat. És molt complicat, perquè clar, depèn de les famílies d'origen, de com estan i quin procés duen ells, no depèn ni de ningú. Nosaltres, per exemple, ara, amb aquest nin que tenim, ens varen dir, en principi, 2 setmanetes i aquestes 2 setmanes se van allargar. Ja fa 4 mesos que el tenim i estem encantadíssims. Sí, moltíssim, perquè són nens que tot d'una te cuen carinyo, t'abracen, te donen besos, aquest s'aixeca de matí ja me dona una ferradeta i comença a donar besos. Me faràs plorar i tot, jo tot d'emocions. És que és un cúmul d'emocions tan guapes. Molt bé. ¿Vosotros? No mos poden donar besitos. Tot arribarà. Tot. Nosaltres en tenim dues referents, dues tècnics, la Sònia i Nana, i la veritat, nosaltres molt bé. I cada vegada que tenim qualque dubte, cridam i tot d'una hi som aquí per dir-nos el que hem de fer, el que no hem de fer. Nosaltres mos ha anat molt bé perquè de vegades han tingut problemes que no saps com has d'actuar, no saps molt bé el que has de fer, quan un infant té unes rabietes, quan veus que està trista, quan veus que alguna li passa i nosaltres potser no sabem com hem d'actuar, no sabem exactament el que hem de gestionar. Com hem de gestionar lo que hace en I ese sí momento. que sempre tenim el respaldo d'ells, que sempre te diuen com ho has de fer, el millor per ells. És a dir, a nosaltres ens ha anat superbé, sempre estan allà. Saps que si tens qualque problema, qualque dubte, de tema de que sigui, és igual. Hi ha moments que són crítics, hi ha moments de nervis, hi ha moments que són heavies. Però els moments que disfrutes d'ells, que t'ho passes beníssim, que els hi dones tot el teu carinyo, són tants que resta tot lo negatiu que pugui tenir un acolliment. Després, ara, jo que sé, d'aquest nin que tenim ara, decidirem descansar un mes, 2, depèn, perquè igual me diuen t'ofereixen un nin que està en risc o que és una urgència i jo sé que no sabré dir que no. Ja t'ho diré jo, ho coirem. Sí, perquè estem aquí per això, perquè és el que volem. Os vamos a pedir que estéis ahí cada día pendientes de ellos y dándole el cariño que estos chavales se merecen. Para ser familia de acogida en Mallorca lo que se necesita es familias que tengan muchas ganas de serlo y familias que tengan muchas ganas de compartir su entorno familiar con estos niños que no lo han tenido fácil en su vida. Lo que importa es a la persona que ayudas, en la persona, a la familia que ayudas y no tanto tú. O sea, tú ojalá sea una buena experiencia, ojalá sea todo muy bien y pasemos muy bien y que le cojan muchísimo cariño y etcétera, etcétera, pero eso no lo importante es que haya una ayuda efectiva a esta historia. En esta historia. Una de les experiències més grosses que he tingut, mira que he tingut 3 fills, més grosses de la meva vida. Poder tenir i ajudar aquests infants no té preu. És un pirata. I ojalà molta de gent s'animi i ho faci, i vengui a cercar nins perquè ho necessiten i de vegades jo els anim. Canviarà la seva vida, sí, però és que canviarà per a bé. La nostra feina és guardar-los, cuidar-los, disfrutar-los i donar-los molt de carinyo. El que nosaltres podem donar-li en aquest moment, que és el nostre carinyo, i disfrutar molt d'ells, que ells també m'ho donen molt.